2025 a la categoria de transferència de coneixement a ESADE. En aquest cas ve a recollir el guardó al degà associat de l'MBA Full-Time d'ESADE, el David López. David, moltes felicitats. Estem aquí per fer la xerrada. Moltíssimes gràcies. Escolta'm, quan vosaltres us veu presentar no sabíeu el que ara sabem, que és que us han donat la posició número 7, no?, en el rànquing. Això és, Financial Times. Mira, és la millor posició que hem tingut des de la seva fundació. És un gran treball d'equip en el qual han participat molts col·lectius. Primer, en concret, els nostres estudiants, els nostres alumni, tota la part acadèmica, la part d'admissions, la part de carrera, tota la part de SADE alumni en si mateix. Però més enllà d'aquesta posició, que és un reconeixement natural o és un reconeixement, diguem-ne, extraordinari, si vols, d'aquesta posició d'estar dels 10 millors del món per 2 anys consecutius, no és un fi en si mateix, sinó un guardó que reflexa un gran treball que hi ha per sota, no? I aquest treball és el posicionament de SADE dintre del humanisme o de l'executiu humanista. Això què vol dir? Això vol dir que, d'alguna manera, nosaltres, en tot el tema d'intel·ligència artificial, no estem construint enginyers, no estem construint matemàtics, no volem que els directius siguin tècnics. Volem que facin servir d'una manera precisa, eficaç i dintre d'un paràmetre ètic i humanista la intel·ligència artificial. I això ho posem en 4 eixos fonamentals. Aquests 4 eixos s'han publicat en diverses revistes científiques, és un tema que estem impulsant des de SADE i realment jo crec que és el punt clau i la diferència que tenim entre SADE i altres top business schools és aquest humanisme en 4 eixos. El primer eix és el menys important. El menys important per un directiu, per un director general, per un director d'àrea, és el que diem alfabetització algorítmica. Alfabetització algorítmica no vol dir, com deien abans, que aquests directius siguin matemàtics o enginyers. Volen dir que siguin usuaris, experts i entenguin molt bé la intel·ligència artificial i l'algorítmica, molt més enllà del pròmpting. Saber quines són els bias que hi ha, saber quines són les restriccions, saber quin és el ecosistema, saber com funciona, saber els seus límits, inclús si, evidentment, aquells directius que vulguin saber molt, tenim assignatures electives suficients per convertir-los quasi en enginyers. Però des del core, des de la part, diguem-ne, de les assignatures obligatòries i del coneixement bàsic d'un directiu, no ha de ser un enginyer, ha de ser una persona que entengui profundament la intel·ligència artificial i les seves capacitats. Però és la menys important. Una més important, hem dit que són 4 eixos, aquest és el menys important. El segon, que és una miqueta més important, és la part d'aplicació estratègica de la intel·ligència artificial. On el directiu ha de posar intel·ligència artificial? L'ha de posar en recursos humans per predir el burn-out dels empleats? L'ha de posar en màrqueting per preus dinàmics? L'ha de posar en operacions per veure l'estimació de la demanda? L'ha de posar en la part legal per tema de compliance? L'ha de posar en les finances per veure els temes de ratis i fer una mica d'escenaris? On l'ha de posar i per què? Inclús l'ha de posar des del punt de vista del lloc de treball de la persona, fins a quin moment, quins tipus de rols tenim diferents a la companyia. Per tant, l'ús estratègic de la intel·ligència artificial és molt més important que l'alfabetització algorítmica. Però, en tot cas, també pot ser una mica delegat en alguns moments. Per tant, és el segon, però no el més important. Em dic que eren 4, portem 2. El tercer és els límits ètics de l'ús de la intel·ligència artificial. No hi ha una regulació clara. La regulació depèn dels països, de les regions. Per tant, si no t'agrada la legislació que tens tu, doncs canvies el headquarters de la teva companyia en un altre lloc i tindràs una altra legislació. Pots anar als Emirats Àrabs, pots anar als Estats Units, pots canviar la legislació que t'aplica, no? Per tant, com que no hi ha una legislació clara i sempre la legislació ve molt després de la tecnologia, qui ha de posar límits als ús de la tecnologia? No tindràs pas la policia darrere, no tindràs pas una multa darrere, el que tindràs és tu i la teva consciència i la teva humanitat. Llavors, fins on fent servir la intel·ligència artificial, evidentment, competitius amb clients, proveïdors, competència, nous entrants, substitutius, seguint tenint la competitivitat en el mercat,
quin és el límit de l'ús d'aquesta intel·ligència artificial. Això no és delegable. Això no és delegable. Això un MBA de SADE ho ha de tenir claríssim. I aquí hem fet una sèrie de coses, perquè parlem, en anglès la paraula es diferencia, en espanyol la diem la mateixa, però nosaltres diem responsible with the results i accountable with the process. Responsable pel resultat final, però també responsable pel procés. És a dir, si tu prens una decisió i és errònia, de qui és la culpa? És de tu perquè has fet mal el prompting? És de la plataforma que no era l'adient? Era de les dades que no estaven entrenat? És del software en si mateix? Qui és el responsable? Tu ets el responsable. Tu ets el responsable. Per tant, a SADE tenim assignatures com The Right for the Robots i altres que són o Racial Injustice o altres que són pioneres i han rebut premis per realment focalitzar en aquest punt. Tu, director general, ets responsable de tot el que passi dintre del supply chain o de la cadena de subministrament de la informació que ve de la intel·ligència artificial. Aquesta és molt més important que les altres dues. I encara hi ha una quarta. I aquesta quarta és el ritme d'adopció i la cultura de la companyia. Tu vols, director general, tu vols tenir intel·ligència artificial a la teva companyia? Home, sí. En quin ritme? Perquè tu tindràs un conjunt de gent que li encanta la intel·ligència artificial i la fa servir constantment, però la fa servir sense control, sense procediment. Potser inclús posant en risc l'organització com una fuga d'informació, prenent decisions incoherents, fent preguntes sense el context global de la companyia, sense tenir una sèrie de ràtios, una sèrie de coses que un director general sí que té. Per tant, tens un grup de gent que la vol servir sí o sí, i tens un altre grup de gent que l'odia, que li té por, que no vol fer-la servir. Llavors, quin és el ritme que posem? On poses l'esteering? On ho poses? Clar, tu has d'aconseguir que aquests first steppers, aquests que estan extramotivats, ho facin amb un ordre, sense desmotivar-los. I aquests que no la volen fer servir, li tenen por, com els empoderes sense infantilitzar-los, sense dir-los que estan fora del mercat. Per tant, aquest ritme d'adopció, que abans era molt de dir de la cultura corporativa i més, cada cop és més important. I aquí entra realment el lideratge, no? Per tant, nosaltres tenim altres top business schools al món que nosaltres estem competint i moltes estan dient, escolta, els directius han de saber molt d'intel·ligència artificial i equivocadament, sota el nostre punt de vista, li posen codificació, Python i això és una opció, no és un core. El directiu no cal que sàpiga codificar. Cal que ho entengui perfectament, detecti els casos d'ús, posi el límit ètic i humà al seu ús i adopti amb el ritme adient per tema de persones, per tema de recursos, per tema tots els temes o tots els constraints que puguin tenir, ho adopti al ritme adient per ser competitius a la companyia. I aquest és el posicionament de SADE, posicionament de l'MBA de SADE, de l'MBA Full-Time de SADE que porto la direcció acadèmica. Doncs escolta, jo quan vaig veure que havíeu guanyat aquest premi em va fer especial il·lusió, jo conec molt bé la casa i conec els seus orígens i m'agrada el marc precisament ètic i diríem de valors que l'ha alimentat i l'ha fet créixer. Jo mateix vaig poder estudiar al llarg d'un any una cosa que en deien creació d'empreses innovadores que es va fer després dels Jocs Olímpics. No soc objectiu perquè soc una persona que he seguit de prop la trajectòria, em fa molta il·lusió que hagueu tingut el reconeixement del New York Times, però també el de la nostra fundació. La nostra fundació, des de fa uns anys, i amb el lideratge que ja ens va deixar, que era el nostre president d'honor, el Federico Mayor Zaragoza, vam promulgar un manifest humanista que precisament parlava de moltes coses que jo no m'imaginava que parlaríem de valors, d'ètica, i veig que sí, perquè és que sí o sí se n'ha de parlar, no? El manifest que vam fer era un manifest humanista que precisament el que deia és, escolta, la tecnologia d'estar al servei de la humanitat i no al revés, entre altres coses. Per tant, celebro que poseu en el centre també vosaltres tota la part ètica. Però jo em pregunto, aquesta mateixa tecnologia, que aquests que deies que són els que tenen por o que d'alguna manera són haters de la intel·ligència artificial, segurament et preguntarien, escolta'm, i ara, amb tanta intel·ligència artificial, si ens han de substituir, si nosaltres ja no servirem per res, perquè tot ho farà una intel·ligència artificial, té sentit fer un màster, un MBA a ESADE, si resulta que tot ho farà? La resposta curta és sí, i ara et diré per què.
Mira, aquelles escoles de negoci que el seu objectiu és transferir coneixement per si mateix, donar teoria, donar pràctiques, fer casos, aquestes tenen un recorregut curt. Perquè donar aquesta informació tenim un moment d'excés d'informació. Nosaltres, que és justament al contrari de quan tu vas fer el màster allà en el 92, no, que vas dir? Sí. Pues aquí teníem una mica de defecte d'informació i llavors anàvem a buscar la millor informació possible, fèiem una sèrie d'estudis de mercat, una sèrie de coses que ens permetien, d'alguna manera, tenir una informació raonablement, encara que sigui curta, però creïble sobre l'objecte de negoci que volies fer. Ara és al revés. Nosaltres tenim un excés d'informació. De fet, hi ha un article de Gartner que diu que hem passat al 51% d'informació falsa o no suficientment veritat a internet. Això què vol dir? Bueno, pues que depèn de l'opinàtica. O sigui, tu pots opinar d'una determinada cosa, però això necessàriament no és veritat per tothom. Saps? No és una veritat absoluta. I després, per l'altre costat, hi ha altres estudis que diuen que més del 50% de la informació que hi ha ara a internet no és creat per humans, sinó que són bots que creen informació, des del punt de vista de màrqueting i de més. Per tant, estem en un moment d'excés d'informació. Llavors, només transferir informació en una classe, això té els dies comptats. Ara bé, hi ha esforços de grans business schools, entre les quals estem ESADE, que no és només transferir informació, és el que diem l'student journey, el viatge de l'estudiant, no? Formem de manera holística la persona, formem en valors, formem en ètica, evidentment en tecnologia, evidentment en business, però també en soft skills, no? Hi ha un tema importantíssim que és que, imagina que tu vas a un consell de direcció, no? El consell de direcció, en el teu, amb el del veí i amb l'altre veí, al final de la reunió, l'acte de reunió la fa l'intel·ligència artificial, no? I a més, durant la reunió, alguns consellers estan fent servir intel·ligència artificial per matisar coses, per escoltar coses, per dir més coses o per generar nous escenaris sobre el que s'està dient. Per tant, si ho fas tu, ho fa l'altre, quina és la diferenciació? La diferenciació real és la interlocució humana i el treball en equip. Això és molt important, sembla que no, però és molt important. I passa a tot arreu, perquè des del punt de vista de màrqueting, no? Per exemple, imagina't, la intel·ligència artificial ens pot ajudar a generar motius de compra, a generar preus dinàmics, a fer un munt de coses, diguem-ne, una segmentació quasi one-to-one de persona. Però al final, la compra és profundament humana. I jo compro diferent del que compres tu. Al final, sempre hi ha una part humana. En un consell de direcció hi ha una part molt clara de tècnica, de coneixement. Queda libre albedrío. Ens queda una miqueta. Sí, a veure... Perquè a vegades dona la sensació de que ens anem arraconant a mesura que anem avançant en tecnologia cap a ser insignificants, no? Bueno, a veure, la intel·ligència artificial també és una miqueta perversa, Igual que el social media és pervers, no? Perquè si a tu t'agrada una cosa, social media ho sap i et dona més d'això. Per tant, es radicalitza. Imagina't, ets un partit polític o t'agrada una determinada cosa i veus una sèrie de coses, doncs la següent serà igual, la següent igual. Per tant, al final, tot el que t'arriba és sesgat d'aquest gust que tu tenies. Per tant, t'ha polaritzat. I això passa a la societat, estem cada cop més polaritzats perquè al final hi ha uns algoritmes que intenten satisfer-te, no? I si a tu et satisfà veure equips de rugby, doncs tot serà rugby i per tu amb el teu interior dius, ostres, el rugby té molt més interès al món que el futbol, no? I no, és en el teu món, no? I això en la intel·ligència artificial també passa. La intel·ligència artificial està dissenyada per satisfer a qui li pregunta. Tu vas al ChatGPT, al Copilot, al que vulguis, i dius, ¿verdad que esto? Sí, ¿verdad? Y te dice por qué. Y dice, ¿a que no? No sé. No, y te dice por qué. Per tant, està dissenyada per satisfer. Per tant, el tema fonamental és intentar preguntar bé. Però preguntar bé no és això que molta gent diu de fer un prompt molt llarg, posar molt de context, fer-li un roleplay, mira, imagina que tu ets un expert... Això va i no va. El que va realment és mai preguntar sobre l'escenari final, sobre l'output final. Hi ha uns estudis de l'MIT que parla de la deuda cognitiva. La deuda cognitiva és aquella deuda que tu generes realment perquè aparentes saber d'una sèrie de coses que en realitat no estàs sabent, no? Tu quan fas una pregunta al ChatGPT,
el resultat moltes vegades el refines. I per què el refines? Bueno, el refino perquè més o menys sé d'això i no em quadra. I si ara preguntes sobre una cosa que no tens ni idea, què passarà? Te la menjaràs amb patates. Clar. Llavors, què passa? L'índex d'error és altíssim, no? Per tant, el tema fonamental aquí és no preguntar mai sobre un entregable final, sinó sobre el que es diu la cadena de pensament, the chain of thought. Per tant, la intel·ligència artificial ens pot ajudar en diversos punts intermits d'aquesta cadena de subministrament. Ens pot ajudar a fer un brainstorming més elaborat, a quantificar riscos, a, diguem-ne, a dissenyar nous escenaris, a tenir contrapunts o crítiques sobre una teoria. I amb això, tot això, amb el sumatori de tot això, tu pots treure el resultat final que vols. I aquests punts intermitjos, normalment, depèn del que sigui, necessitaràs un o diversos agents diferents que poden ser d'un o diverses empreses diferents. Pot ser de ChatGPT, però també un Copilot, també un Nano. Per tant, el que hem de preguntar és realment en aquesta cadena de subministrament. I aquest és un punt molt fort que tenim a ESADE i ens consta que moltes altres business schools estan adoptant aquesta manera. Per exemple, tenim alumnes que diuen escolta, jo quan vaig a la indústria faig servir ChatGPT o el que sigui a tope. Llavors arribo a l'escola i hi ha moltes escoles que no em deixen fer servir intel·ligència artificial. I per què? Bueno, doncs, si ho fan malament aquestes escoles, no te sabria dir, però des del punt de vista de SADE, n'hi ha 4 escenaris, sempre són 4 coses, n'hi ha 4 escenaris, no? El primer escenari és, escolta, en aquest entregable no pots fer servir intel·ligència artificial, però has de dir per què. No val dir, escolta, negativa, no, per què? Mira, no perquè jo vull testar que tu ets capaç de discernir el problema, traslladar-lo en peces més petites i aquestes peces més petites trobar-ne una sèrie de solucions. O vull testar que tu en el teu interior has memoritzat o has integrat en la teva disciplina de pensament aquestes coses. Per tant, és normal que el professor en algunes matèries digui aquí no farà servir, però ho has d'explicar per què. No val la negativa, no se hace. Hi ha un segon escenari. Mira, aquí sí que pots fer servir intel·ligència artificial, però només la faràs servir per a aquests processos dintre de la cadena del teu pensament. Només la faràs servir pel brainstorming, només la faràs servir per la part de nous escenaris i després no cal que em diguis el prompting. Digue'm en quins passos ho has fet servir i en què t'ha ajudat. Després, tercer, molt similar al segon, però el professor no diu en quins punts s'ha de fer servir i tu, estudiant, decideixes Ho has de triar tu. on ho posar. Mai a l'entregable final, mai a la conclusió final, mai acceptarem cap entregable que vingui output directe a la intel·ligència artificial. Tu t'has de fer les peces i el puzzle final el composes tu. I després, la quarta, que és molt interessant, és, escolta, aquest entregable no és que no puguis fer servir intel·ligència artificial, l'has de fer servir. És impossible acabar aquest entregable sense intel·ligència artificial. Per què? Perquè m'has de crear un o diversos agents, perquè m'has de fer un avatar, perquè m'has de fer synthetic data, perquè m'has de fer una sèrie de coses que són impossibles a nivell humà o que costarien moltíssim de fer. O m'has de trobar una correlació impossible i aquesta assignatura no és d'estadística, per tant no m'interessa que tu sàpigues totes les teories estadístiques o totes les proves estadístiques avançades, però troba'm la prova estadística que tu creguis més adient gràcies a la intel·ligència artificial. O, si no és una assignatura de codificació, la codificació en Python la pots fer amb intel·ligència artificial. Per tant, nosaltres un tema que tenim molt clar és que tots els professors de l'MBA de SADE són capaços de posar un d'aquests 4 escenaris amb els entregables. Això de, no, aquest cas el fem com l'hem fet tota la vida. No, és un cas de fa 5 anys. No és extrapolable, no. A vegades sí, a vegades no, però té un índex de random alt. Jo crec que aquesta petita entrevista donaria per fer tot un podcast, que el farem. M'he quedat al pap moltes preguntes. Com és que tenim dintre d'aquest rànquing un país petit, o un territori petit com és Catalunya, n'hi ha 2. N'hi ha 2 i una molt propera també, una tercera propera, sí. I una tercera que està a prop, no? Sí. Un país que no té grans multinacionals o grans indústries, grans empreses que sigui capaç d'entrar en aquest rànquing de directius a nivell mundial, m'interessa moltíssim saber per què passa. Ho farem, torno a repetir la meva sincera felicitació, encoratjar-vos a seguir fent aquesta bona feina i amb tot el que la Fundació Impulsar Talentum pugui col·laborar amb vosaltres serà un honor i un plaer. I
Moltes Moltíssimes felicitats. gràcies. Gràcies a tots. I aquí acabem aquesta petita entrevista. Farem un podcast ben aviat per poder parlar amb més profunditat amb el David López.